La vista per la teva llibertat provisional serà... Aquest divendres. Tan aviat? Vols estar-te més temps tancat? No, esclar que no. Doncs ja està. Ens tornem a veure demà passat. Santi. Iago. Això. Vinga, adéu. El teu amic no té antecedents. I encara que hi ha una denúncia, el propietari de la casa va dir que... no havia trobat a faltar res. O sigui que divendres hi ha possibilitats que li donin la condicional. Amb els càrrecs que té no hauria de ser a la presó. No anava armat. I el més probable és que la vista es decideixi deixar-lo a llibertat. Tant de bo tinguis raó. Perdoni, la jaqueta que li ha caigut. Aquest ara es fa el bon samarità, com si no sabéssim amb quina mena de persones va. S'ha de tenir estómac, eh? L'únic que ens pot anar en contra és el precedent del delicte anterior del qual es té constància. Allà hi va haver un ferit, i les possibilitats de fugida en cas que surti amb càrrecs són altes. M'estàs escoltant? Sí. Si he vingut és perquè m'ho has demanat, i ara estàs més pendent de... Perdona. Sí. Entesos. A mitja hora sóc als jutjats. Fins ara. Ara me n'he d'anar. Si hi ha alguna novetat em truques al meu mòbil, ja tens el número. No n'hi haurà. Ens veiem a la pista. Deixa. Sí. Tu només obre la boca quan et preguntin. He perdut més d'un cas, perquè l'acusat ha parlat quan no tocava. I em faran moltes preguntes? Tu has de dir la veritat i ja està. I com anirà? Durarà molta estona? No ho sé. Però tu veus bé, no? Creus que em deixaran sortir? Sí, esclar. Però al final tot acaba depenent del dia que tingui el jutge. Mira, tu pentina't bé, intenta fer cara de bon noi, que d'alguna cosa t'ha de servir ser guapo. Ja està? No m'has de donar cap més instrucció? Et dic el mateix que li he dit al teu amic. El cas és senzill i no hi ha res a preparar, que això no és Ali McBeal. Has parlat amb el Max? Ha insistit. I tenies 5 minuts. Aquest nano està molt per tu. Ja el pots cuidar. Això intento. Amb el que ha de suportar, ja et val. Per què ho dius? Li estan fent la vida impossible per culpa teva. Això vull dir. I no tothom és capaç d'aguantar-ho, això. T'ho dic per experiència. I ara hora? On t'havies ficat? Havia d'atendre unes trucades. La vista és a les 12. Tranquil, que no farem tard. I relaxa't. Jo t'he dit que no hi ha cap raó perquè ens deneguin la provisional. Sí, n'estàs molt segur. I tinc el cul pelat, creu-me. Hauria de fer molt malament perquè no el deixessin anar avui mateix. Digue'm? No fotis. He deixat uns papers al despatx. No cal, ja venim nosaltres. Vinga, fins ara. Tinc el cotxe aquí fora. Pago això i surto, eh? Mira, sí. Avui t'havies fotut? Ja ens han cridat? Sí, ja fa estona, va, entra d'una vegada. Tranquil, anirà tot bé. Mira, ja surten. No t'amoïnis, les proves són circumstancials. No, això no vol dir que et tanquin. Ara, quan arribi, ens ho mirem. Vinga, adéu. Ho sento, parlava amb un client. Què, com ha anat? El jutge no ho ha posat fàcil. Però vas dir que el deixarien sortir. Un moment. Digues. Però si acabo de parlar amb ell.
No, digue-li que no faci res, vinc de seguida. Ho sento, ara he de marxar. Però què dius? Però ja, Iago, què ha passat? Vai, és imbècil o què? Sabia que la cagaria. Què foto jo ara?